Hola, benvinguts al Contrainfos. Aquesta setmana parlarem sobre el consumisme, l'Audiència Nacional i les diferents protestes que s'han dut a terme durant aquesta setmana, entre d'altres. Anem a veure el recull de notícies. L'Audiència Nacional es trasllada a Barcelona pels fets del Parlament. El 15 de desembre es realitza la jornada de record i justícia per Pedro Álvarez. Manifestació en memòria de Roger Albert el 10 de desembre, on es denunciava l'alliberament del seu assassí. La marxa de torxes o la pista de gel entre el recull de notícies curtes. Diada Internacional pels drets de les persones migrants i contra els centres d'internament d'estrangers. Accés i consum enlluernen un Nadal més capitalista que tradicional. No res, Vida i mort en 3 actes es presenta als cinemes Verdi la nit del 15 de desembre. Models vigents alternatius al sistema capitalista. Argentina reuneix 10.000 persones en una manifestació en contra de la criminalització de les protestes. Vladimir Putin obté de nou la victòria a les eleccions parlamentàries a Rússia, enmig d'acusacions pel frau electoral. Benvinguts al Contrainfos. Els 8 parlamentaris citats a declarar pels fets del Parlament van comparèixer davant del jutge de l'Audiència Nacional, Eloi Velasco, traslladat especialment a Barcelona per l'ocasió. Les declaracions van desinflar els arguments de la versió oficial dels fets, orquestrada per Manos Limpias i els Mossos d'Esquadra. El passat 14 de desembre, el jutge de l'Audiència Nacional, Eloi Velasco, es va traslladar a Barcelona per tal de prendre declaració als 8 parlamentaris que havien estat citats com a font acusadora en els fets del bloqueig del Parlament del passat 15 de juny. Les diferents declaracions van restar pes a la versió oficial que sosté que la vintena d'imputats van cometre un delicte contra les institucions de l'Estat. Al contrari de la tesi del sindicat ultradretà Manos Limpias i dels Mossos d'Esquadra, la majoria de parlamentaris van manifestar que no van passar por i que no van témer per la seva integritat física. Els parlamentaris d'Iniciativa per Catalunya ni tan sols es van presentar al Palau de Justícia i van rebutjar la citació argumentant en roda de premsa que no es van sentir perjudicats pel bloqueig dels manifestants i que no volen donar cobertura ni reconeixement al sindicat Manos Limpias. Malgrat tot, uns quants parlamentaris, especialment els de Convergència i Unió, van insistir en arribar fins al final per aclarir els fets i aconseguir condemnar els agressors. Ara serà la fiscal i el jutge Eloi Velasco qui haurà de decidir la continuació o no del procés d'instrucció cap a totes les persones imputades. Mentre van durar les declaracions, unes 300 persones es van concentrar a les portes del Palau de Justícia per tal de mostrar el rebuig tant al procés obert als 20 imputats com per la presència de l'Audiència Nacional a Barcelona. Durant tot el matí es van sentir crits de rebuig al sistema polític i econòmic imperant, així com crits en contra dels parlamentaris i dels Mossos i també contra els mitjans de comunicació. Cal recordar en aquest sentit el paper nefast que van jugar aquests mateixos mitjans de comunicació que per ordre del fiscal van lliurar als Mossos nombroses imatges dels fets ocorreguts durant el bloqueig del Parlament i que han servit per inculpar tots els encausats. El dia abans, el dimarts 13 de desembre, unes 2.000 persones van recórrer els carrers del centre de Barcelona per tal de mostrar el rebuig al procés obert per l'Audiència Nacional i mostrar la solidaritat amb els imputats. La manifestació va acabar a les portes del Palau de Justícia, que aquelles hores ja estava fortament custodiat pels Mossos i amb el perímetre totalment vallat. En l'últim Contrainfos explicàvem el cas de Pedro Álvarez, el jove de 20 anys assassinat per un policia a l'Hospitalet. El passat 15 de desembre es va realitzar la jornada en memòria de Pedro. Són ja 19 anys els que han passat des d'aquella desgraciada nit on el policia fora de servei i en un evident abús de poder va decidir acabar amb la vida de Pedro. Malgrat la impunitat amb què es produeixen aquests fets, que no són tan aïllats com ens imaginem, centenars de persones van tornar a sortir al carrer per exigir justícia i prou impunitat. Venimos aquí para denunciar el asesinato de Pedro Álvarez, sucedido hace 19 años en Hospitalet, a manos de un policía nacional. Esto sucedió mientras la pareja Pedro Álvarez y su compañera iban paseando por la avenida de Cataluña. Un coche que venía a toda velocidad estuvo a punto de atropellarlos.
Total, que no sucedió el atropello, pero se cruzaron una serie de insultos entre el conductor y la novia de Pedro. Entonces bajó el conductor del coche, la abofeteó y la tiró al suelo. Pedro fue a defenderla, sacó una pistola y le pegó un tiro en la cabeza. Hoy, a fecha de hoy, el policía asesino de Pedro continúa en libertad. Nosotros, la familia, amigos y algunas entidades, seguimos en lucha para intentar que este asesino purgue el delito que cometió en su día. Como bien digo, han transcurrido 19 años y nadie da por sentado que esto haya pasado, puesto que todo el mundo se lava las manos con respecto al caso de Pedro Álvarez. Nosotros alegamos que al ser un policía tiene todas las espaldas cubiertas y todos los tratos de beneplacencia que pueden dársele a un elemento de esta clase. A 3:15 començava l'ofrena floral al lloc dels fets. Una cinquantena d'amics, familiars i solidàries es trobaven per tornar a recordar en Pedro, l'adolescent de 20 anys que la matinada del 15 de desembre de 92 va tenir la desgràcia de creuar-se amb el policia que li arrencaria la vida. Pues muchas gracias a todos por vuestra asistencia y por vuestra colaboración y sobre todo por vuestra ayuda que insustituible por nada. Venga, Juanjo, ánimo. ¡Pedro, hermano, nosotros no olvidamos! ¡Pedro, hermano, nosotros no olvidamos! Un mural a la plaça que rep el nom del jove també el recordava i denunciava la impunitat amb la que segueixen els fets. Al vespre, desenes de persones es concentraven a la plaça Universitat de Barcelona, on s'iniciaria la marxa cap a la plaça Sant Jaume. L'assassí de Pedro Álvarez campa a plaer, en llibertat i amb l'única preocupació de que el temps esborri qualsevol rastre de la seva responsabilitat. Pedro, hermano! Els crits de justícia i ràbia deixaven perplexos els vianants de la zona comercial del centre. Els Mossos d'Esquadra, a part de controlar la manifestació amb diverses furgones per davant i per darrere en tot el recorregut, van voler donar l'última paraula de la jornada. Quan la manifestació havia acabat, algunes de les assistents eren al metro de Liceu. De sobte, diversos agents de la brigada mòbil van irrompre a les instal·lacions del metro i van dirigir-se a un dels manifestants. Tots ells, amb la cara tapada i sense el número d'identificació, van endur-se'l contra la paret i li van demanar el DNI. El van allunyar del camp de visió de les càmeres i el van agredir físicament. Es van acomiadar dient-li que estava denunciat per faltar al respecte a l'autoritat. No podia acabar la jornada sense una mostra ben clara d'impunitat i abús de poder per part de la policia. ¡Asesino! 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 El passat dissabte, 10 de desembre, va fer 7 anys que va morir el Roger a mans d'un grup de neonazis. És per això que cada any es celebra una manifestació sota el lema 7 anys sense el Roger assassinat per nazis. Sin justicia, no habrá paz, Roger, nosotros no olvidamos. Per tal de fer evident aquest fet al carrer. La manifestació es va dur a terme sense cap incident, però amb la presència d'agents de paisà que van identificar i escorcollar diverses persones. El Roger va ser apunyalat per un grup de neonazis la matinada del 15 d'agost de 2004 al barri de Gràcia durant les festes del mateix barri. Va morir al cap de 5 mesos d'estar ingressat a l'Hospital de Vall d'Hebron. Al setembre, el jutjat d'instrucció número 11 de Barcelona, que va investigar l'apunyalament del jove, va deixar en llibertat sota fiança l'agressor, Aitor D.C., fins l'espera de judici. Durant els incidents van ser detinguts 5 joves més que el jutge va posar en llibertat. Cada any es convoquen 2 manifestacions, una el dia que van succeir els fets i una altra el dia que el jove va morir. El feixisme avança si no se'l combat. El que va passar aquella nit li podia haver passat a qualsevol. Tot el procés judicial va ser una rialla, una pantomima. Se'ns van riure de nosaltres i ens van tractar com si nosaltres fóssim els culpables de tot això. Però això no és la veritat. La veritat és que el feixisme està al carrer, està vigent, i si no se'l combat,
encara continuaran avançant. Sí, ja sabeu, el carrer és vostre, xavals. Passem a la secció de notícies curtes. Ara veurem un conjunt de notícies que han succeït durant els darrers dies. Endavant! El passat dissabte, 17 de desembre, a les 4 de la tarda, va esdevenir a la plaça de Catalunya, de Barcelona, una nova protesta contra la pista de gel. Durant una mitja hora es va realitzar una acció simbòlica mostrant el rebuig en cartells i pancartes autoconstruïts pels propis manifestants. Es va curtcircuitar temporalment l'entrada principal i posteriorment un accés alternatiu i al finalitzar es va llegir un comunicat denunciant la privatització de l'espai públic. Lo que es el plano fijo, lo que es la luz, lo que es el tiempo, lo que es la condensación, lo que es también lo que se dice, lo que se comenta y capacitar a la gente para descentralizar un poco también lo que es la comunicación y que seamos cada uno de nosotros testigos de lo que pasa. Es todo. Ahora apunto aquí el email y los que estéis interesados os podéis apuntar. El mateix dissabte a les 5 de la tarda, enmig de la febre consumista nadalenca, va tenir lloc l'Assemblea General de Plaça Catalunya, on s'havien convidat a totes les comissions de treball i assemblees de barris, pobles, viles i ciutats. Entre d'altres, es va proposar la realització d'una mobilització global el pròxim 12 de maig i d'una vaga general global, el 15 de maig del 2012. El divendres 16 de desembre, Varus, un tigre mascle de Sumatra nascut al zoo de Barcelona el 2003, va morir ofegat al caure a la fossa d'aigua que envoltava la instal·lació on vivia després de sofrir un atac epilèptic, malaltia que patia des d'anys i per la qual es trobava en tractament des del 2007. Des d'Igualtat d'Animal consideren aquest cas una evidència més del patiment i les privatitzacions que pateixen els animals tancats en els zoològics. Com va poder constatar en una investigació que realitzaren en els zoològics més importants de l'estat espanyol, entre els quals es troba el Zoològic de Barcelona, els animals pateixen tota classe de problemes físics i psicològics a causa de la vida en captivitat. Ara, és revelador que el Zoològic de Barcelona comuniqui la mort d'aquest animal i sol·liciti el tancament d'un nou animal al programa de cria europea, quedant clarament reflectida la visió dels animals com a objectes d'exposició. El Baix Llobregat va sortir al carrer el passat diumenge 18 de desembre per protestar contra les retallades socials que estan patint tots els seus municipis. La manifestació de les diferents plataformes i assemblees del Baix que lluiten contra les retallades va comptar amb 4 columnes, la nord, sud, est i oest, que havien sortit a les 11 del matí dels seus respectius pobles per reunir-se a Molins de Rei, al pont de 4 camins de la Nacional 340. Aquesta va quedar tallada durant una hora entre les 12 i la 1 del migdia. Denuncien el tancament de centres d'atenció primària i dels serveis d'urgències nocturns, la pèrdua de metges especialitzats, les infinites cues d'espera a les urgències i la repressió que s'està patint en certs municipis per les lluites al carrer. El col·lectiu Ecologistes en Acció va realitzar el passat diumenge 4 de desembre un acte de denúncia en contra dels bancs, ja que els consideren responsables de la crisi social i ecològica. Aquesta organització va desplegar 3 pancartes a la seva seu central de la Caixa. Aquesta entitat controla part de les accions d'empreses com Agbar, Repsol, Fenosa o Abertis, empreses amb polítiques ambientals i socials molt agressives. També denuncien la privatització de les caixes d'estalvi, ja que es perd el poc control públic que hi ha del sector bancari. Aquesta acció va acabar amb la retirada de les pancartes i la identificació dels activistes per part de la policia. Dijous 15 de desembre, l'Assemblea d'Estudiants de la Facultat d'Economia i Empresa ha alliberat un espai que estava tancat des de començament de curs. L'objectiu de la facultat és privatitzar l'espai per ampliar el bar de la facultat.
Els estudiants, en canvi, volen col·lectivitzar l'espai, volen donar un servei de distribució de material acadèmic, una biblioteca autogestionada amb banc de punts i treballs, un servei de cafeteria i un d'intercanvi. La Junta de Facultat es posicionarà a favor o en contra el pròxim dijous, després del que decretin en la seva reunió. Pública! Sí! Privada? No! Un any més, 4 ciutats catalanes van celebrar la seva particular marxa de torxes el passat dissabte 17 de desembre en favor de l'amnistia i l'alliberament de presos i preses polítiques catalans. Unes 150 persones van marxar per les Rambles fins a arribar a plaça Sant Jaume de Barcelona al crit de Lola, Marina i Jordi, us volem a casa. Des de Rescat van recordar que ja són 10 anys de marxes als països catalans i que no es cansaran de reivindicar i exigir el que ara per ara ja hauria de ser una realitat, i és que les nostres companyes tornen a casa lliures en una terra lliure. Ara més que mai, aquesta reivindicació es torna exigència. Ara més que mai, la seva injustícia es fa més palesa. I ara més que mai, cal demostrar-los que no estan soles ni ho estaran mai. Un grup de persones de l'Associació de Joves de Zaramaga de Vitòria van ser injustament colpejats, identificats i detinguts per part de la policia per l'ocupació d'un local al barri. L'objectiu dels joves era convertir-ho en un centre d'oci alternatiu, però les seves intencions van veure obstaculitzades per la intervenció de l'Arxanxa i la Policia Nacional. La seva actuació per a desallotjar els joves va ser violenta i sense deixar lloc al diàleg. Els detinguts van estar fins a 7 hores a comissaria i al sortir-ne van rebre un gran suport pels seus companys i veïns de Vitòria. Com a reclam per l'actuació dels policies, el passat 9 de desembre es va celebrar una manifestació a Vitòria per denunciar la violència de les autoritats i per comunicar la seva intenció de seguir lluitant per aconseguir un local ocupat i autogestionat. Asesinos fuera, ¿qué no querés? Aquestes són les imatges que mai es van difondre pels mass media, ja que contradeien la seva versió dels fets. Ens remuntem al desembre de 2008, quan després de l'assassinat del jove de 15 anys Alexis, produït per l'impacte d'una bala d'un policia de servei al barri d'Atenes, a Grècia, es va desfermar la major revolta popular de les darreres dècades. A la ciutat de Barcelona, una manifestació el dia 20 es solidaritzava amb la revolta grega i era durament reprimida pels Mossos d'Esquadra, aleshores dirigits per les ordres de l'ecologista de debò Joan Saura. Aquests fets van passar impunes i TV3 hi va col·laborar dient que els manifestants havien provocat les càrregues. Les imatges, però, demostraven el contrari. Aquest any, a Grècia, també hi ha hagut mobilitzacions per honrar la memòria d'Alexis. El 18 de desembre és el Dia Internacional pels Drets de les Persones Migrants i a Barcelona també hi ha hagut mobilitzacions. Si la crisi ens afecta a totes, les persones migrants la pateixen especialment, ja que, a part de la lluita diària per cobrir les necessitats bàsiques, també han de fer front a l'estigmatització, l'exclusió i la persecució dutes a terme per l'administració. A las 2 hicimos una manifestación que pasó por todo el centro de la ciudad y terminó en el Parlamento, donde participaron diferentes colectivos de población migrante organizada. Estuvo población latinoamericana, el reciente creado Sindicato de Trabajadoras Domésticas, población de África, en fin, que estuvimos todos ahí juntos y juntas para reivindicar que nuestros derechos pues, no se venden ni se subastan. Primero que todo no celebramos nada, sino que denunciamos. Hoy 18 de diciembre es el Día Internacional de la Persona Migrante, Desplazada y Refugiada y en diversas ciudades alrededor del mundo, tanto en el norte como también en el sur, se han preparado acciones de visibilización por los derechos de la población migrante. En el Estado español, alrededor de 9 ciudades se han preparado diferentes acciones para visibilizar y reivindicar, digamos, los derechos de la población migrante en este día, y concretamente en Barcelona diferentes organizaciones y el 15M nos hemos organizado para denunciar a lo largo de este día
la política racista, xenófoba que se implanta desde el Estado y que afecta a la población migrante de manera especial. Los migrantes, como la población autóctona, están pagando los platos rotos de la crisis, ¿no?, de una manera diferente. Las mujeres migrantes, trabajadoras domésticas, aún más. Entonces estamos denunciando que existe una política de expulsión. Ahora, con el cuento de la crisis, dicen que no cabemos todos. Ya los inmigrantes parece ser que ellos piensan que somos una mercancía de usar y tirar. Por eso reivindicamos hoy que los inmigrantes no somos una mercancía de usar y tirar, y que si realmente no cabemos todos, pues que se vayan los políticos y banqueros que realmente fueron los culpables de esta crisis. Sois humanos, más humanos que estos mal paridos que han hecho construir este centro. Somos humanos, negros, que nos ponen aquí. Los blancos viven en nuestros países. Sus hijos, sus primos, sus relativos, sus parientes viajan en nuestros países. Y nosotros no hacemos nada de respetarlos y amarles. Nunca les hemos hecho daño. Nunca ha habido centros de internamientos para europeos. Exactamente sabes los datos de gente que puede estar aquí o gente que pasa, una valoración de cuánta gente pasa a lo largo del año. Hace poco salió un informe de una organización que decía que hasta septiembre del 2011, a lo largo de este año, han pasado 1.700 personas y que en este momento hay alrededor de 112 personas internas, encarceladas. Y exactamente violan los derechos humanos, pero ¿sabes en concreto qué hacen? Bueno, primero que todo, existe una política de expulsión que se ve a través de fronteras cotidianas. Hay redadas racistas que hay que recordar que son ilegales, que no se pueden hacer redadas racistas y controles policiales por el tema de la raza. Y por otro lado, lo que cometen las personas migrantes es una falta administrativa, y aquí lo que se intenta es criminalizar a la población migrante y se priva de la libertad. No entendemos por qué por una falta administrativa tienen que estar las personas aquí encerradas en una cárcel y donde se cometen torturas, golpes, atropellos, insultos constantemente. ¿Y qué regulación pedís vosotros? No pedimos, lo que estamos pidiendo ahora es el cierre inmediato de este centro de extranjeros. El cierre inmediato. Esto no puede existir. Esto es una vergüenza que haya aquí en la Europa de los derechos humanos, en la Europa de la democracia, que haya un lugar como este. Esto es una vergüenza, con lo cual exigimos ya que se cierre. Simplemente queremos añadir que seguiremos luchando diariamente contra las fronteras visibles, invisibles, contra las fronteras cotidianas, por el derecho de las personas migrantes y por el cierre inmediato de esos centros de internamiento para extranjeros. Barcelona es vesteix de nou com un Nadal més de consum i accés, després en llum durant 60 quilòmetres amb més d'1,5 milió d'euros. Fins i tot, l'Ajuntament ha modificat la normativa que imposava una restricció a les hores de llum per passar de 163 hores d'il·luminació a 203. Tot això, segons ells, per potenciar encara més el consum nadalenc. Compra, consumeix, regala productes de grans multinacionals, no siguis original. Camina pel centre de la teva ciutat i no et queixis del ritme de la gent del teu voltant. Van lents perquè són feliços. Han arribat les festes nadalenques i els torrons ajuntaran a famílies contentes que no es veuen en tot l'any però ho dissimulen. 1,5 milió d'euros gastat en llum als carrers. Figures de pares noels vinguts d'altres parts del món decoren els aparadors. Aparadors enlluernats per a no pensar, per a cridar el consumisme compulsiu perquè toca, perquè és lleig trencar tradicions. Oblida't de regalar coses fetes per tu, fora de dades assenyalades. És estrany. Els grans centres comercials ja et diuen quan ho has de fer. Recorda que quan acabi Nadal tens les rebaixes i després vindrà Sant Valentí, seguit del dia de la mare, el del pare i el del veí. Ho sabem. Participar en el joc només ens fa una peça més del sistema capitalista, de la legitimació dels rols de gènere imposats, de la cultura de l'obeir, no la d'aprendre. Posicionar-te i fer. Però compra inútilment i amb tranquil·litat, que tristament ningú et mirarà malament. Aquest any havia de finalitzar la construcció d'una zona verda i edificis de luxe a l'esplanada morta que la colònia Castells deixarà al desaparèixer. Xavi Artigas, director del documental No res, vida i mort d'un espai en 3 actes, ens mostra en el seu film la situació precària de la colònia i els seus habitants, la història de la vida i la mort d'un espai únic a Barcelona.
La colònia Castells és un microurbanisme amb 100 anys d'història situat al barri de les Corts. Durant aquest any, la primera fase del pla de destrucció encara no s'ha dut a terme i les irregularitats creixen mentre la vida de centenars de persones depenen d'una administració pública i capitalista. El documental, mitjançant crowdfunding dut a terme per Xavi Artigas, va omplir la nit del dijous 15 de desembre durant la seva preestrena una sala del Cinemes Verdi. Una pel·lícula feta amb fins no comercials, amb llicències lliures, feta perquè la gent sàpiga què passa en aquesta ciutat, però feta també d'una manera que faci reflexionar la gent, que no es quedi només amb el llenguatge al que estem acostumats tots els activistes, que està molt estigmatitzat, i és una pel·lícula que pretén obrir amb un llenguatge experimental d'una forma observacional, que la gent s'interessi per coses que no estan bé i que passen en aquesta ciutat de forma completament impune. Una pilota roda per l'asfalt i esborra una xarranca. Una mare fa de tieta i una tieta s'apalanca. Mireu, és ansietat, passió, misèria i glòria viva. La gent aquí no compra o què? Els cotxes on transiten. Mireu, és caos, desvergonya, desmadrada. Un reducte de vida, és ciutat practicada. S'imposa una trucada, ja porteu-me al despatx. La Barna Olímpica, només un assaig. Reuniu els arquitectes, els urbanistes i els Mossos. Inoculeu el model de la Barna top als gossos. Un barri obsolet on hi ha gent que gosa viure i té relacions d'afecte. Va, n'hem de proscriure si volem un look perfecte i de prestigi que es veneri. Un parc temàtic, una marca. Farem nostre llenguatge que abarca 1000 disfresses d'una falsa consciència perquè ho superi. Silenci, diversitat, civisme i convivència. Integració, riquesa, pluralitat i realisme. Pulcritud, ordre, pau social i calma. Que el no res no parla, si es sent sol a l'abisme. Llums, càmera, coacció. Comença l'espectacle capitalista de la reapropiació. Un cicló que bloca els crits totes les nits de depressió, que col·loca amb llum i por que tot sigui buidor. Serem foc, pinta el foc, amb el teu cremarem tot. Quan s'apagui allò que som, res mai més. Us tornarem a vides humanes, la vacuïtat, el forat, el silenci, el buit i la mort. Res mai més. Davant el sistema capitalista que ens pressiona per consumir més i més, tenim les cooperatives. Seria el cas, per exemple, de l'Infospai. A l'Infospai s'utilitza un sistema d'intercanvi just, on tots els que participen obtenen uns beneficis corresponents amb el seu treball, alhora que uns preus raonables pel consumidor. Bueno, el consumo responsable es aquel que tiene podríamos decir que tiene dos líneas, ¿no? Una sería el hecho de que el precio que pagas por aquel producto sea justo para la persona que lo hace o que trabaja directamente en él. Intentar también en cierta manera que no haya intermediarios, ¿no? Y por otra parte sería también pues, de utilizar productos que tengan más de un servicio. Aquí en la librería lo que tenemos son libros básicamente de virus, Icaria, Melusina y también después mucha distribución directa. Esto quiere decir que, bueno, que directamente las personas que editan o los colectivos que editan pues los traen directamente a la tienda, a la infoboutique, y entonces pues bueno, acordamos unos precios que ellos ya tienen estipulados y se ponen aquí a la venta. También tenemos fanzines, tenemos CDs de música, tenemos también DVDs, tenemos camisetas de los diferentes colectivos también. Bueno, y después pasaríamos a lo que es la tienda gratis. Y en la tienda gratis pues el funcionamiento sería que las personas pueden coger lo que les interese o llevarse cosas. Bueno, llevarse cosas o dejar cosas, pero no tiene que haber intercambio forzosamente. O sea, no es de intercambio, es gratis. Tú puedes coger o llevarte.
Més de 10.000 persones van manifestar-se a la ciutat de Buenos Aires, a Argentina, el passat 23 d'octubre, com a símbol de rebuig cap a la creixent criminalització de la protesta al país i per exigir la llibertat i l'anul·lació de les causes judicials de més de 5.000 treballadors. A la mobilització van confluir dos grans eixos. Per una part, l'agrupació d'organitzacions gremials de drets humans, socials i estudiantils per consensuar accions conjuntes cap a la creixent judicialització de la protesta social. L'origen d'aquesta agrupació van ser els atacs del mes d'octubre als delegats de 60 col·lectius i de la detenció de dirigents i treballadors ferroviaris. Per altra banda, amb motiu de la celebració d'un any de l'assassinat de Mariano Ferreira, es va fer la marxa a la ciutat de Buenos Aires sota les següents consignes: la llibertat dels presos Oñate, Olivera, Tapia, Claros, Germano i a la resta per lluitar, l'anul·lació de les condemnes de més de 5.000 lluitadors obrers i populars i la fi de les patotes sindicals i paraestatals contra les que lluiten. Resulta que parece para el gobierno no deberían protestar. Según ella, tienen que arreglarse entre la patronal y los obreros. O sea que el Estado no tiene culpa de nada, no hace nada, están todos tranqui. Y no es así la cosa. Argentina es troba, actualment, sota el govern restrictiu de la Cristina Kirchner, que respon, una vegada més, de forma repressiva contra les manifestacions, tot i proclamar-se la defensora dels drets humans. Eleccions parlamentàries a Rússia el passat 4 de desembre. El partit de Vladimir Putin, Rússia Unida, obté la victòria mantenint-se així una legislatura més en el poder. El cas es complica pel creuament d'acusacions entre els diferents actors implicats. Per una banda, els observadors internacionals, Estats Units i la ONG russa Golos acusen el govern rus de cometre frau en les eleccions. Per la seva banda, el govern rus acusa els Estats Units d'instigar i fins i tot de financiar aquestes acusacions. I què diu el poble rus? Doncs va sortir al carrer 6 dies després en contra del frau electoral en la manifestació més gran que ha vist el país en els últims 25 anys. Rússia va celebrar eleccions legislatives el passat 6 de desembre. El partit de Vladimir Putin i Dmitry Medvedev, Rússia Unida, es manté al poder per una legislatura més, tot i perdre la majoria absoluta al quedar-se amb 238 escons dels 450 que es disputaven, uns 15 milions de vots menys. El segueixen el Partit Comunista, els ultranacionalistes i els liberals. El cas es complica per les diferents veus que acusen de frau al partit de Putin, així com d'atacs informàtics a col·lectius i mitjans d'informació contraris al govern. És el cas de la ONG Golos, creada amb l'objectiu de supervisar els processos electorals del país i que és una de les veus que denuncia el frau electoral. A aquesta ONG es sumen els partits opositors, els observadors internacionals, però, sobretot, el govern d'Estats Units, que a través de Hillary Clinton assegura que les eleccions russes no han estat ni lliures ni justes. Més radical és el líder de l'oposició John McCain, a través de Twitter, on li diu al seu estimat blat que la primavera àrab es trasllada a Rússia. A tot això, el govern rus respon acusant els Estats Units d'instigar i de financiar les acusacions de frau a través de Golos i d'altres canals. Però quina ha estat la resposta popular als resultats electorals? Doncs el poble rus va sortir al carrer 6 dies després per manifestar el seu rebuig al frau electoral, que consideren un fet, en la major manifestació que ha viscut el país des de la seva democratització ara fa 20 anys. Les imatges corresponen a Moscou, si bé es van reproduir a totes les ciutats del país. Protestes pacífiques, tot i que en algunes ciutats es van reprimir argumentant que no tenien permís per dur-se a terme. Cal entendre el descontent popular d'una societat que ha viscut un canvi radical de sistema polític i econòmic sense cap garantia de protecció social, fet que ha propiciat uns alts índexs de corrupció i l'entrada de les màfies en mercats vitals com el dels medicaments. Pocs dies després de les protestes, matemàtics russos han demostrat el frau electoral dut a terme per Rússia Unida, basant-se en la correlació entre els vots obtinguts pel partit oficialista i les dades alterades de participació. Passem a l'última secció del programa, l'Observador de la Informació. Hola, benvinguts a l'Observador de la Informació. Aquesta setmana ens allargarem una mica més perquè ens ha arribat una manipulació mediàtica d'última hora que no podíem deixar passar.
veiem com un canal televisiu es dedica ja no a la criminalització d'un col·lectiu en concret, sinó a la criminalització generalitzada de qualsevol tipus de protesta adreçada cap a l'ordre preestablert. Una criminalització amb l'únic objectiu de reafirmar i cohesionar aquests valors tan deteriorats i aquesta idea d'estat tan equivocada. Anem a veure uns moments d'aquest muntatge que surt fora del que s'entén com a informació. En los últimos meses, la paz social de las calles catalanas ha sido totalmente violentada por una serie de grupos ultras y radicales que se enfrentan a la policía con inusitada violencia. Los expertos no hablan todavía de borroca a la catalana, pero sí advierten que si este tema no se ataja desde ya, puede acabar en unas consecuencias mucho más graves. El de 2011 ha sido un año especialmente fatigoso para los Mossos d'Esquadra. A las minoritarias manifestaciones del movimiento Ocupa independentista en Barcelona se ha sumado la explosión del movimiento del 15M. Las cargas policiales han provocado feroces críticas por parte de los movimientos alternativos. Han llamado a los Mossos d'Esquadra, ahora cada día están, ¿no? Represores, asesinos, decidle a vuestras familias lo que estáis haciendo, a ver si están orgullosos. Esto sobre todo a partir del reventón del movimiento de los indignados. Solo hay que mirar las estadísticas, ¿no? La cantidad de policías heridos que también hubo y la cantidad de manifestantes heridos que hubo, ¿no? Con la diferencia que mientras que nosotros éramos 400, 500 personas, ha habido 40 policías heridos y por el otro lado eran más de 3.000 personas y hubieron pues 70 heridos, ¿no? Si hacemos la proporción, yo creo que hubo muchos más heridos por parte de la policía que por parte de los manifestantes, ¿no? Con que Cataluña es de Salses a Guardamar, de Fraga a Mahón. Ni Salses está en Cataluña, que está en el sur de Francia, ni Guardamar, que está en Alicante, ni Fraga, que está en Aragón, ni Mahón, que está en Baleares, son hoy parte de Cataluña. Pero a todos los críos, a todos los chicos, se les dice que Cataluña es grande, es inmensa y está perseguida. En 1987, Roberto Manrique trabajaba como carnicero en el Hipercor de Barcelona cuando la detonación de un coche bomba con 300 kilos de explosivos cambió su vida. Fue la mayor masacre de ETA, con 21 muertos y 45 heridos. Manrique estaba entre ellos. 9 días antes del atentado de Hipercor, 40.000 catalanes votaron a Herri Batasuna. Ahora a Herri Batasuna no creo que le voten aquí más de 200, si se presentaran. Desde entonces se dedica a apoyar a las víctimas catalanas, no solo a las que ETA asesinó y mutiló con sus bombas en la casa cuartel de Vic o en el atentado de Sabadell, o a las que arrebató la vida mediante tiros en la nuca como el socialista Ernest Lluch, sino también a los que sufrieron el terror de todas las bandas armadas que han actuado en Cataluña. Estos serían, digamos, todos los atentados ocurridos solo en Barcelona. Grapo, Milícia Catalana, Grupo de Acción Sindicalista, Terra Lliure, Moviment dels Països Catalans, ETA, evidentemente también. Casos reales de gente que, sí, sé que hubo una explosión, perdí un dedo, pero es que a mí nadie me dijo que había sido una bomba o que había sido un atentado. Bueno, un zumbao que me puso una bomba en casa. Sí, pero el zumbao ese era de una bala terrorista. Y no lo sabe la víctima. Los expertos en seguridad descartan la existencia de una borroca catalana en la línea de los jóvenes batasunos de Jarray, pero no ocultan su preocupación por la proliferación de actos vandálicos relacionados con el independentismo. Los violentos no solo ocupan edificios abandonados, también invaden las calles de Barcelona. Ese imaginario Castell estaría integrado por antisistemas, anarquistas, ocupas, independentistas radicales y más recientemente por miembros del 15M y por quienes se autodenominan indignados.
veient com una cadena televisiva pot analitzar i difondre imatges d'imputats amb la justícia quan aquests encara tenen dret a la seva presumpció de la innocència. Un mitjà de comunicació que ha estat condemnat fa tot just un mes per vulnerar el dret a vaga dels seus treballadors i que els haurà d'indemnitzar amb 100.000 euros o una cosa així. Després, una cadena també que reconeix que l'objectiu prioritari és que el PP la privatitzi com a cadena pròpia. Indepes, Ocupas, Antisistemas, Estudiantes, los autodenominados indignados, passen per de aquellos polvos estos lodos, no?, per parlar del tripartit, tot per acabar centrant tot el documental amb una víctima del terrorisme obsessionada amb el seguiment i criminalització del que ve a ser altres coses que no entren dins del que és terrorisme. A part, ell també el que ens explica és que hi ha gent que pateix atemptats i no se n'adona, que això també ens arriba de nou. Fomenten uns valors que ocasionen reaccions de violència entre el poble, beneficiant així els interessos dels governs i mercats. En un primer moment, aquesta setmana, volíem dedicar la secció exclusivament a un tema també preocupant. Ha estat la informació que ens arriba sobre la realitat d'Itàlia les últimes setmanes que ens ha portat a realitzar un anàlisi més profund d'aquests fets i dels efectes d'aquesta estructura en la que vivim. La ruptura del sistema, la pèrdua de valors i els efectes de la crisi econòmica sobre les persones cada vegada són més visibles. I els estats, amb els seus respectius polítics, canalitzen magistralment la ràbia i la impotència de la població cap als sectors que els interessa. Com hem vist fa un moment, els mass media són l'eina mestra per atacar moviments socials, criminalitzar diferents col·lectius, immigrants, etc. És ben sabut aquella que diu que aquí hi ha treball, però la culpa és d'aquell pobre desgraciat que treballa 15 hores al dia i per cobrar 4 duros. O l'altra que diu que la taxa de delinqüència està pels núvols perquè és culpa d'aquells nouvinguts que tenen una cultura que no és compatible amb la nostra i que, per tant, són els culpables. Potser sí, la culpa és dels demés, però dels demés pasta. Bé, anem al tema. Aquesta que veiem en pantalla és la imatge de la porta del CIE, el Centre d'Identificació i Expulsió de la ciutat de Torino, a Itàlia, el passat 10 de desembre. L'inici d'aquests fets es remunta al 2 de desembre, quan un intern malalt va ser agredit per la policia amb l'excusa d'haver demanat assistència sanitària amb massa insistència. L'ambient entre els interns va començar a escalfar-se en aquell moment fins a arribar al dia 8 de desembre, quan una cinquantena d'immigrants van decidir començar una revolta que acabaria amb un intent de fuga. Aquests van ser reprimits per la policia amb gasos lacrimògens, amb cops de porra, aigua a pressió. El resultat, segons les dades facilitades pel CIE, 3 ferits, un intern amb cops de porra al cap, un policia i un carabineri. El cas és que, arrel d'una llei sorgida el passat 1 d'abril, Maroni, aquest personatge que veiem en pantalla, exdiputat de Liga Nord, un partit similar a la Plataforma per Catalunya, per exemple, i ministre d'Interior fins fa 4 dies amb el govern de Berlusconi, va prohibir l'entrada als CIEs de qualsevol tipus de periodista o persona que no sigui o parlamentari o treballador de determinats grups humanitaris, o fins i tot va prohibir l'entrada a algunes seccions del centre als mateixos treballadors. Anem a veure un petit vídeo que ens explica els fets més extensament. La impossibilitat per la lliure informació i accés a llocs de concentració no voluntària de les persones no només limita el dret dels ciutadans a saber, sinó que reafirma el clima de sospita ja existent sobre l'activitat en aquest tipus de centres. Mentre el dia 9 de desembre els treballadors arreglaven els desperfectes ocasionats la nit abans, els interns van començar una vaga de fam en diverses àrees del CIE, que va durar tot el dia fins les 10 de la nit, moment en què els detinguts de l'àrea blanca i de l'àrea groga van començar a picar les seves cel·les i van acabar la protesta incendiant llençols i matalassos abans que la policia carregués dins les habitacions, altre cop amb aigua a pressió, gasos i agressions vàries. Tot això succeïa 2 dies abans de l'atac per part d'un grup de ciutadans de Turí a un campament d'ètnia gitana a les afores de la ciutat. El cas és que una noia de 16 anys s'inventava que havia estat violada per 2 romanesos, fet que va provocar l'acte racista. 2 dies després, un extremista d'ultradreta en un mercat de Firenze disparava i matava a 3 senegalesos. Veiem el vídeo. Aquest és l'estat del campament de La Valette després de l'atac racista rebut el passat 11 de desembre.
Amnistia Internacional ha fet un comunicat declarant que l'incendi de roulots i barraques on vivien persones d'ètnia gitana provinents de Romania s'havia organitzat durant una manifestació el 10 de desembre per part d'un grup d'habitants del mateix barri. El que volien era mostrar solidaritat amb els fets en relació amb una noia de 16 anys que havia denunciat a la policia haver estat violada 2 dies abans per 2 romanesos. La noia ha declarat que la seva denúncia era falsa i ha demanat excuses públicament. El dia abans de la protesta havien estat repartides octavetes on s'invitava als habitants del barri a netejar la zona on era present l'assetjament romanès. Perché loro non hanno pensato che ci sono tanti bambini qua, che sono vecchi, la bambina è piccola. Come pensavano loro per guarda la bambini, questi uomini siamo tutti uomini, non è che siamo animali. Dove dormo io adesso? Non c'è più copertine, non c'è più letto, non c'è più 30 dels baracchina. 500 participants a la manifestació haurien pres part de l'atac, on no hi va haver cap ferit després que la policia hagués desallotjat l'àrea moments abans. El que és més estrany és que poguessin desallotjar la gent per no aturar la crema del campament. Una ragazza che vive lontano di 16 anni, ma non lo sappiamo niente. Ma noi pensavo che eravamo noi qua, ma non eravamo, non c'entriamo niente noi qua, a questa storia. E loro perché è arrivato per noi? Cosa ha fatto noi di male? Che ha ucciso qualcuno? Ha preso qualche italiano sulla strada, l'ha preso qua, l'ha mandato qua in questo campo per lo facciamo uccidere? No. Otto, 10 anni di politica dell'odio. Noi abbiamo visto una destra molto feroce, un attacco molto feroce abbiamo visto, specialmente anche da parte di alcuni membri del governo che si potevano permettere di insultare gli immigrati gratuitamente alla televisione pubblica. Questo accade solo in Italia, perché in qualunque altro paese verrebbe denunciato. C'è questo clima, un clima di intolleranza. Io dicevo, ho paura della crisi, perché la crisi aumenta le tensioni sociali e su questo la politica è stata latitante. Sono lì, no, questi immigrati li dobbiamo integrare, però più di questa parola integrare non fanno niente. Noi abbiamo i figli nati qui, dove sono considerati stranieri. E l'altro giorno anche a Torino è successo quel che è successo. A questo punto queste persone possono approfittare di un clima molto avvelenato per fare questi atti di barbarie. E veramente quello che è successo oggi è veramente drammatico. Aquestes actituds i formes de fer feixistes auguren un futur social cada cop més destructiu i caòtic. Aquí, per exemple, tenim Plataforma per Catalunya que, de no ser perquè finalment han fracassat, tindrien veu en les decisions parlamentàries. Vist el que tenim entre mans, seria bo que tots ens conscienciéssim sobre aquests fets, ja que, si més no, comencen a ser preocupant que partits com aquest acabin comptant amb 108 candidatures a les passades eleccions. Candidatures amb dirigents com Carlota Sales, de Granollers, que ens il·lustra amb declaracions com aquestes que veiem. Tiro en la cabeza i se acabó. Sobren les paroles. Bé, esperem que us hagi agradat l'observar de la informació i que reflexionem cap a on ens estem dirigint, amb aquests mitjans pèssims que tenen audiències de milions de persones i que es dediquen a jugar amb la vida dels demés. O aquests polítics molt amics dels primers que fomenten la violència i la xenofòbia entre cultures. Espero que tingueu la sort de passar unes bones festes i fins aviat. Bé, i fins aquí el Contrainfos d'avui. Abans de despedir-nos, volem recordar-vos que pararem fins passades les festes nadalenques i us volem desitjar a tots un bon any nou. Seguidament, us posarem a sota uns links d'interès de diferents web, ràdios i altres mitjans informatius alternatius i us recordem que ens podem seguir al Facebook i a Twitter sota el nom de Contrainfos. Fins aviat! Fins aviat!